El contracte encara no el tinc a punt. Tranquil, no em corre pressa. M'ho vull mirar bé. Però tinc clar que em vull quedar a la teva galeria. La de Barcelona et funciona molt bé. Uf, molt. Però això em vull quedar a la teva. Així les meves exposicions les podré passar a la teva galeria i tindran una mica més de recorregut. El somni de qualsevol expositor, donar vida a les exposicions que funcionen. Ha de ser fotut per tu desfer-te de la galeria. Una mica. Però per un fill es fa el que calgui. I mira, les coses han anat així i ja està. A més, sé que la deixo en bones mans. Gràcies. Però no penso deixar la meva afició a l'art, o sigui que m'hauràs de convidar a totes les exposicions que facis. Fins i tot deixaré que m'aconsellis si cal. Mira qui tenim aquí. Els dos galeristes de moda. Hola, Eduard, com va? Com va? On vaig? Com va bé? On vaig? A Nova York. Resulta que allà sí que valoren el meu art. Felicitats. Tu deies que els meus quadres no tenien ànima. I ells, en canvi, el que valoren és que sí que en tenen. No sé qui té raó, però ells són galeristes als Estats Units i vosaltres ho sou aquí a Barcelona. Però una cosa deu ser. Als Estats Units hi ha de tot. I aquí només hi ha una cosa. Rancis conservadors que perquè tenen una galeria de merdes pensen que tenen la vareta màgica per decidir què és art i què no. Doncs mira, el que vosaltres consideràveu una merda, allà consideren que és digne de ser exposat a la primera potència mundial. I has presentat una obra teva o la d'algú altre? Potser has provat sort amb un Kandinsky aquesta vegada. Sí, rieu. Rieu que qui riu últim, riu millor. Sí que estan malament als Estats Units. Qui busques? He quedat aquí. Doncs aquí només hi som nosaltres. Què teniu? Una reunió de mediocres? Tenim una reunió de feina. L'Heribert exposarà els meus quadres. Ha estat un plaer conèixer l'autèntica autora dels quadres. Molt bé, Mia. Una exposició local. No està malament. És pesat, aquest nano. I, escolteu, perdoneu, però és que tinc una reunió important. Sabeu on és en Carles Puig? Doncs sincerament no. Doncs ara callareu de cop. En Carles Puig és un dels galeristes més importants del món, no com vosaltres, que sou una colla de replegats. En Carles Puig és... És aquest, en Carles Puig? Em sembla que algú ha fet tal que tots teníem ganes de fer. Sí. Doncs sí. Que tu passis bé a Nova York.